Hola, bon dia. Avui anem al supermercat. No és una cosa que farem habitualment, sinó quan sigui indispensable, però també podem jugar amb els nostres fills a anar a comprar. Farem un primer nivell, que serà anar a comprar amb els més petitets. Amb els més petitets no farem servir cèntims, sinó que números rodons. Imaginem aquesta activitat que hem comprat una bossa de Bocavits i em costa €1. Les etiquetes, com veieu, posa €1, molt senzilleta, i posa a baix Bocavits. És a dir, que els nostres fills poden fer les etiquetes. Hi ha colors i utilitzar la creativitat. Suposem també que comprem una barra de pegament i ha costat també €1. I hem comprat un paquet de Frankfurts, bueno, un paquet, tot van 5 paquets, i tenim una oferta de €2. D'acord? Doncs s'ha d'aprofitar. Doncs als nostres fills els diríem quant has gastat i començaríem a sumar, no? €2 per aquí, més un 3, més un 4. Per tant, m'haurien de donar €4. Com? Doncs jo tinc aquí uns jocs de quan venen els nebots, de monedes i bitllets. Evidentment, aquests difícilment els veurem. Aquests és més probable en un súper més petit, tot i que trobarem en supermercats més grans, però tenim els bitllets de 5, els de 10, els de 20, els de 50 i els tinc ordenats. Això també ho poden fer els vostres fills. I les monedes també les tindria aquí, les de 1, 2 i 5 cèntims, 10, 20, 50 cèntims, €1 i €2. Per tant, ells ens poden donar els euros. Ens poden donar euros sueltos, serien 4, o bé podríem ja fer una altra combinació. El 4, si ja hem treballat les descomposicions dels nombres, podria ser 2, 3 i 4. O inclús en podríem fer 2 i 2. Pels més valents en podem fer d'altres combinacions amb cèntims. Això depèn del nivell del vostre fill. D'acord? Però el que es tracta, recordeu que és de passar-s'ho bé. No començar i quan són 2, no, anem a jugar. D'acord? I si a part de jugar en podem aprendre alguna cosa i repassar cosetes, millor que millor. Un altre nivell per als més petitets és que ens poden pagar també amb un bitllet. Si la compra ha costat €4 i jo pago en 5, quan m'han de tornar de canvi? Em tornarien 1. Si no ho veu, ho podem fer canviant els diners. 5 és el mateix que 5. Sí? Si tu has pagat 4, quants t'hauran de tornar? 1. Si ho veu, amb el bitllet. Si no ho veu, ho descomposem. D'acord? A la que ho practiquem 3 o 4 vegades, ho agafarà. Que tingueu un bonic joc. Fins la propera!